Hola a tots i a totes i benvinguts a una nova meditació del Quadern de Meditacions. La meditació d'avui està pensada per aquelles situacions que ens representen un repte i necessitem una bona dosis d'energia per enfrontar-los amb força i superar-los. També ens ajudarà aquesta meditació a visualitzar que aquest repte l'aconseguim de manera satisfactòria. Ja sigui una entrevista de feina, ja sigui un examen, sigui la situació que sigui, una visita mèdica, anar al dentista que ens produeix certa ansietat, doncs sigui com sigui, aquesta meditació us anirà molt bé. És una meditació que ja us deixo uns minuts autònoms perquè us conduïu una mica vosaltres mateixos, però res, és molt poquet i jo penso que us agradarà sentir-vos també així. Com sempre, dir-vos que jo sóc Vilma Montoliu, naturòpata, historiadora de l'art, i estic aquí per servir-te i guiar-te en aquest camí de l'autoconeixement i del benestar emocional, mental, físic integral. Com sempre, em trobareu a Instagram com Vilma Montoliu 13, em trobeu aquí al canal de YouTube, trobeu el podcast Que la Vilma Podcast, on parlem sobre temes de benestar emocional, i també trobeu les meditacions a Spotify buscant Quadern de Meditacions. Us deixo amb la meditació, també un petó molt fort i de debò, que tu pots. Comencem. Estira't en un espai tranquil i posa't auriculars per anar seguint la meva veu. Després d'aquesta meditació sentiràs com la teva ansietat ha desaparegut i notaràs una enorme sensació de coratge i valentia per afrontar qualsevol situació complicada o repte. Primer posarem en pràctica la respiració 4-7-8. A continuació, relaxarem molt bé tot el teu cos i per acabar farem un exercici de visualització positiva. Comencem per la respiració. Agafa aire pel nas mentre jo vaig comptant fins a 4. 1, 2, 3 i 4. Ara mantindràs tot l'aire a la panxa mentre jo conto fins a 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Ara trauràs l'aire pel nas a poc per la boca, acomodant els llavis mentre jo conto fins a 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Molt bé, ho faràs amb mi 3 vegades més. Agafa aire pel nas mentre jo conto fins a 4. 1, 2, 3 i 4. Ara mantindràs tot l'aire a la panxa mentre jo conto fins a 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Ara trauràs l'aire per la boca, mica en mica, acomodant els llavis mentre jo conto fins a 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Molt bé, en farem 2 més. Conto fins a 4, agafa l'aire pel nas. 1, 2, 3 i 4. Ara l'aguantes a la panxa, conto fins a 7. 1, 2, 3, 4,
5, 6 i 7. Ara el trauràs per la boca, mica en mica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Molt bé, estem a punt de fer l'última. Conto fins a 4, agafa l'aire pel nas. 1, 2, 3, 4. El retindràs mentre conto fins a 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. I ara el trauràs per la boca, mica en mica, mentre conto fins a 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Fantàstic! Ara que ja has pogut connectar amb la respiració, m'agradaria que anessis respirant amb aquesta calma, però sense seguir cap patró. Senzillament respirar pausada i tranquil·lament amb total normalitat. Anem a relaxar el teu cos. Voldria que imaginessis al sostre de la teva habitació, a l'habitació on estàs, una finestra. Aquesta finestra s'obre i comença a entrar una brillant llum de color taronja. Aquesta llum taronja t'entra pel cap i a mida que va tocant el teu cos sents que et purifica. Tens la capacitat d'eliminar les frases negatives i els pensaments negatius pels poros de la teva pell. La llum taronja et relaxa, però alhora et fa sentir valenta i amb coratge. Anem a fer que baixi aquesta llum per tot el teu cos. Començarem pel cap. Notaràs com les teves parpelles pesen damunt dels teus ulls, com es relaxen les celles, el nas, els llavis, la mandíbula. Ara la llum taronja baixa per les espatlles i notes com pesen i es relaxen cada vegada més. Es desfan suaument tots els nusos que tens a l'esquena. La llum taronja baixarà pels braços, els colzes, els canells i les mans. Els ditets pesen i pesen. Ara relaxaràs el pit i la panxa. Amb la panxa la teva respiració va cada vegada més lenta. Seguirem baixant amb la llum de color taronja pels malucs que s'obriran suaument al notar la llum taronja. Ara les cuixes, els genolls, els turmells, els peus i els ditets dels peus. Gaudeix d'aquesta sensació de relaxació, d'aquesta valentia que sents, que no és nerviosa. Sents la certesa de que pots amb aquest gran repte que se't presenta.
Ara m'agradaria que t'imaginessis davant teu una tele. Tens una pantalla enorme i molt xula just davant teu. És com si anessis a veure una pel·li. Ara, en aquesta pantalla, vull que t'imaginis a tu mateix o a tu mateixa com si fossis una actriu en una sèrie. M'agradaria que, observant la pantalla, et donessis a tu mateix alguna ordre positiva. Alguna cosa que vols que el teu jo de dintre de la tele faci. Han de ser coses directament relacionades amb el repte que se't presenta. Si, per exemple, has de fer un examen o tens una entrevista de feina, digue-te a tu mateix, sempre en clau positiva. Sempre que tinc un examen, ho faig molt bé. Estic tranquil i dono el millor de mi. Sempre que tinc una entrevista de feina, ho faig molt bé. Estic tranquil·la, segura i dono el millor de mi. Quan et diguis aquesta frase, observes com el teu jo de la pantalla fa molt bé l'activitat en qüestió que et preocupa. Vull que facis aquesta visualització amb ordres positives 3 vegades. Et dius la frase mentalment i veus com dintre de la pantalla ho estàs fent. Jo estic aquí esperant-te. Et dono uns minuts per a que ho pensis i ho puguis fer 3 vegades.
Molt bé. Ara imagina que aquesta tele marxa per la finestra que tens al sostre de la teva habitació. Queda't uns segons gaudint de la sensació d'haver aconseguit allò que vols, perquè el resultat positiu l'acabes de crear, ja existeix. Tu ho has aconseguit. I ara, a poc, pots anar movent els ditets de les mans i dels peus i quan vulguis podràs obrir els ulls. Moltes gràcies per escollir-me per meditar, sempre és un honor que sigui la meva veu la que et guiï. Em trobaràs a Instagram com Vilma Montoliu 13 i com sempre allà em pots suggerir temes per meditacions, dubtes, qualsevol cosa que necessitis. T'envio un petó molt fort. Adéu.